Soc Joaquín Rosselló Vidal, soc de Benissa i la finca la tinc en Pinos, en la partida de Pinos. Tota la meva vida, la meva il·lusió era fer vi. Quan treballava no m'eixien els vins conforme jo volia. I a l'heretar esta finca de part de la dona em vaig dedicar a plantar la vinya i a començar a fer vi i procurar aconseguir el que jo volia, uns vins que estigueren fora naturals, agricultura biològica i part de biodinàmica. La vinya normalment dona molta faena. Jo a molts jovens els dic: no sigueu aixina, vos agrada? Sí, sí, m'agrada, però és molta faena. Bueno, és molta faena, per un costat busqueu faena, que no trobeu faena. I per l'altre diríeu que el camp dona molta faena. Moltes voltes no es comprenc els jovens, la veritat. Del 2007 és quan vaig començar a fer vins més elaborats, perquè el sistema que hi havia antigament així era tallar el raïm, xapar-lo a peus i l'endemà treure-lo. I jo he canviat el sistema. Talla el raïm de matí, de tarder, no el ple del dia, i després el passa per la màquina, li lleva les raspes i el tinc entre 15 i 16 dies en maceració. A partir dels 15 o 16 dies el posa en la premsa, el premsa i el posa en les barriques de roble americà. Després, els 40 dies, entre 40 i 45 dies, li faig el primer trasbasse, així diem, la primera trascola, i a 5 o 6 mesos li faig la segona. I ara, en el mes de maig-juny, li faig la tercera. No embotella el vi des de l'any que ve a quan arriba juny. El tinc en barrica de roble i en acero noxi. El tinc un any reposant perquè no el filtrem. El vi sol tindre, perquè tingui els menys pozos possibles, el tinc un any ahir en barrica. El vi és tot l'elaboració, treball i tot de la finca, no tira ningú tractament químic. Tot és sofre i sulfate, que diem així, que és sulfate de cobre, en calç, i normalment són dos o tres tractaments. Després de les altres químiques, l'únic que sí que posa a quan vaig embotellar és un poquet, la meitat del sulfito que li pertoca. Vaig a una farmàcia i a aquell senyor li dic: tinc 1.000 litres de vi, posen sulfitos per 1.000 litres de vi, però la meitat del que marca el màxim. I en màxim jo li poso la meitat només per quan l'embotelle, que estiga, aguante el millor possible. I si tinc una botella, queden 6 o 7 botelles del primer vi que vaig fer embotellat, té 16 o 17 anys, i ara per Pasqua em van obrir una. Eixa no tenia sulfitos, però la vaig obrir i no estava bona.
I a partir dels dos o tres anys, a partir del 2012, que es posa una miqueta de sulfitos, els vins en botella estan bé, perquè jo vaig encetar el de 2012 i estava fabulós. I què tinc que dir d'això? Pues m'encanta la naturalea. La finca la tinc rodada de muntanyes i pinaes. No hi ha ningú que em pugui contaminar la finca en tractaments de herbicides i coses d'aixes. I és el que més m'agrada, és la naturalea i luchar per a que lo natural valga. No sé si dir unes coses que no equivalen a ell. Les meves creences, jo dic que si menjaren natural no haurien tants càncers. Perquè avui menges el que menges, no. Jo puc fer-me una ensalada d'herbes de per ahir que agarre jo i no me senta mal. I compren una lletuga i em posa malaltíssim. No sé, avui hormones per això, no sé què, tractament, que tenen algun tint frutal, si hi ha alguna fruta un poquet cucat, doncs jo li llevo el cucat i em menjo el que està bo.